Vinga, penya, que això volarà, però d'una manera. Hi havia un tema que quan el feia la penya girava i he pensat que havia un bon dia per tocar-lo. Us sembla bé o què? I és bastant bo perquè quan començava els concerts aquests als bars deia bona nit Palau Sant Jordi i hi havia 15 persones i partien el cul pensant què diu aquest patret? I penso que és bastant flipant que 12 anys més tard pugui dir-ho i que sigui veritat.